Hola a tots, soc Víctor de Sonaos de Crevillent i bueno, anem a continuar en el guitarró. Avui veurem com se fa una malaguenya per La. ¿Vale? Havíem vist ja la malaguenya per Mi, avui veurem la de La. Els acords que tenim que utilitzar són La major, que és com la postura de Mi en la guitarra, Si bemol, que és com la postura de Fa major en la guitarra, però el farem sense la celleta. ¿Vale? En estos dits aquí farem aquí, aquí i aquí. Farem així, hasta per al paseillo, y luego per a la part de la copla va Fa, que és com el Do de la guitarra, Si bemol, altra volta, Fa, Do, que és com el Sol de la guitarra, Fa, Si bemol i La. Per què fem aquest Si bemol així, sense celleta? Bé, sempre hem d'intentar utilitzar el menor nombre possible de celletes en el guitarró, perquè això li trau molta sonoritat a l'instrument. Al ser un tir curtet i caixes de ressonància molt curtes, això li saca molt de sonoritat a l'instrument. Anem a veure la malaguenya per La. I així aniríem seguint tota la malaguenya. Si volem en la part de la copla, quan passem a la copla, després sí que podem fer, si volem, el Fa en una celleta. Això, com vos dia l'altra volta, en la guitarra, això depèn molt de la melodia que estigui fent el cantaor, però ho podem fer en la celleta. Però ja vos dic, per norma general hem d'intentar evitar les celletes el màxim possible. Més coses. Sí, en el paseillo podem fer un adorno. Tot a l'aire i passem al Si. L'aire i passem al La. Seria una forma de passar del La al Si. Això és una forma d'adornar. És que avui tinc per aquí ja ma filla per ahí pegant voltes. Vol així en el vídeo, però no pot així. Seria una forma d'adornar el paseillo de la malaguenya. Avui també, a part del tema de la malaguenya, vos deixaré per a que practiqueu un exercici per a la mà dreta. Fins ara havíem vist només anar tocant a corxeres, no? Havíem vist aquesta tècnica i havíem vist l'abanico. També una altra tècnica que podem utilitzar seria clavar 4 semicorxeres. Aquestes 4. Com a exercici podem anar fent corxeres i semicorxeres.
podem fer infinitat de combinacions. Per exemple, això que hem fet, per exemple, un altre podria ser dos sèries seguides de semicorxeres. Hi ha moltes combinacions diferents. El tema és que siguin capaços de, en la monyica, se fa exactament igual que quan fem les semicorxeres, però al doble de temps, fent una semicorxera, està clar. També les podem iniciar en un abanico. Això luego ens servia també d'adorno per a fer, jo sé, per a adornar qualsevol història, una jota, una malaguenya, un fandango, el que sigui. De moment, aneu practicant aquest toc. Això ja més avant anirem veient molt més clarament on podem utilitzar aquest recurs. De moment ja vos dic, exercicis només de monyica, de les semicorxeres. I res, fins aquí el vídeo d'avui i res, esperem que vos hagi agradat. Gràcies!